El Muniz de Rei Club de Futbol s'ha assegurat jugar la promoció d'ascens a segona catalana. Els entrenats per Santi Fernández han guanyat per 2-0 al sector Montserratina i un rival directe, el Sant Esteve Sesrovires, ha perdut el camp de la penya recreativa Sant Feliu de Llobregat. Bueno, a principi de juliol em va reunir amb la directiva i em van oferir un projecte important. Sabien que aquí a Molins es treballava molt bé, m'havien comentat que era un club senyor i així ho han demostrat. No? Vam iniciar un projecte, vam incorporar 3-4 jugadors que jo coneixia de la meva etapa abans com a entrenador i ha sigut molt important com s'han acoplat i amb aquest grup, no? Perquè el que hem fet ha sigut un grup humà, una cohesió molt maca entre plantilla i cos tècnic i al final això, si treballes bé, dona el seu fruit. L'equip molinenc ha estat superior a una Montserratina que, tot i això, ha plantat cara. És un any molt llarg, molt maco, també molt dur, perquè vam fer un bon projecte, vam fitxar un cos tècnic molt bo, vam incorporar gent molt bona també. La clau ha sigut el gran grup que hem fet, però sí que és cert que, tot i fer un gran grup, hem patit moltes lesions, l'Àlex va tenir que marxar, hem patit èpoques molt dolentes, però al final el grup ha estat per sobre de tothom i hem aconseguit el que fa 6 anys, almenys des que estic jo, que no ho aconseguíem, i la veritat és que un somni. Felipe González ha avançat als molinencs amb un esplèndid gol de falta. Amb 1-0 s'ha arribat a la mitja part. En la segona part, el Molins ha controlat els nervis i el tempo del partit. Arnau Carrió ha sentenciat el maig fent el 2-0. El Molins, amb la promoció a la butxaca, pot ser campió i pujar de forma directa en l'últim partit de Lliga. Bueno, una temporada és molt llarga, eh? I se'ns ha fet molt llarga a nosaltres. Vam començar molt bé, vam patir una derrota al camp del Palleja que ens va fer molt mal, però l'equip es va refer molt bé. Vam començar a sumar, a agafar avantatge al segon i al tercer. La gent s'ho va començar a creure, creien en el cos tècnic, que era una part primordial per poder aconseguir algun objectiu. I va arribar a l'època de gener, febrer, on l'equip va patir moltes lesions. Vam patir lesions molt importants, de jugadors molt importants, i aquí s'ha demostrat la cohesió de grup i el gran grup que tenim. El que ha sortit ha donat el que tenia, tots han sumat, i la plantilla de 24 al final ha sigut la que ens ha portat fins a aquest objectiu. No? Però ho vam passar molt malament aquella fase de temporada, però es vam refer molt bé i al final aquell altibajo que vam tenir ho vam superar amb victòries i fins avui. I ara ja l'última, com encareu aquest últim partit de temporada, que ara ho creu, per la victòria de la Lliga i si no, doncs promoció. Bueno, a gaudir molt del futbol, jo els dic, cobreu, senyors? No, doncs hem d'intentar venir a entrenar, a passar-ho bé, sortir al camp i gaudir de lo que és bo, que és el futbol. No? A partir d'aquí tenim la promoció assegurada, tot el que sigui sumar al camp del Sant Andreu, que serà un camp molt difícil, però també per ells els plantejarem un partit també molt difícil, tot el que sigui sumar ens dona l'ascens directe. Que no? Pues a gaudir la promoció, que també és molt maco, que fa molts anys que no ho fan aquí. El Molins és líder empatat a punts amb el Sant Andreu de la Barca. Per ser campió, haurà d'empatar o guanyar la setmana vinent, precisament al camp del Sant Andreu de la Barca.